aspira a governar. La militància de Podem Catalunya celebrarà durant els propers dies unes eleccions primàries per escollir el nou secretari general del partit, després de la dimissió el passat mes de novembre d'Albano Dante Fachín. Sota aquest pretext, la sala Born del carrer de la Rasa s'ha convertit aquest diumenge en l'escenari de debat entre algunes de les candidatures, les quals han pogut exposar les seves propostes de cara a la direcció de futur del partit. Estan treballant en tres blocs, el bloc organitzatiu, el bloc polític i el bloc de feminismes. Són tres documents que han presentat totes les candidatures amb les quals la gent pot veure quin projecte polític, organitzatiu i feminista hi ha per al partit els propers tres anys i poden votar en conseqüència amb aquests tres projectes. L'acte, però, ha generat certa polèmica pel fet de no comptar amb la presència dels principals candidats a la secretaria general. De fet, de les sis candidatures que conflueixen a les primàries, només la meitat han participat en aquest debat i una d'elles, la d'Amb tu més Podem, ho ha fet sense el seu cap de llista, Xavier Domènech. Nosaltres ja vam manifestar a la reunió de la setmana passada que no enteníem com Xavier Domènech, que és el candidat a la secretaria general, no vingués a participar en aquest debat. Ja ho vam denunciar en aquella mateixa reunió i ho tornem a repetir ara. No entenem per què Xavier Domènech avui no ve, però bueno, nosaltres al final enteníem que havíem de ser aquí i que havíem d'explicar el nostre projecte polític. Això sí, dins d'unes condicions mínimes. La candidatura de Som Podem Catalunya, encapçalada per Noelia Bail, ha decidit a última hora quedar-se fora a la plaça d'Idó i no participar en el debat, denunciant diverses irregularitats en la celebració d'aquest acte. Per un tema de responsabilitat política hem vingut aquí també pel tema dels debats, però considerem que aquest debat no dona les garanties suficients perquè no estan representades totes les veus de les candidatures perquè consideren que no es respecta les normes bàsiques de transparència, no? i de fair play. La data no la va triar ni Podem Terrassa ni Podem Catalunya, la van triar les pròpies candidatures. Per tant, és una miqueta incoherent que les mateixes candidatures que van triar el dia 1 d'abril, un diumenge sant, per fer el debat, després no vinguin. Una de les candidatures ja va avisar que no podia venir, que era la del Xavi Domènech, no podia venir el seu cap de llista, però podien venir la resta de la candidatura. De fet, estan en el debat, i totes les altres van dir que podien assistir. Llavors no entenem ara aquestes queixes d'aquestes candidatures. Prop de 50.000 militants de Podem Catalunya tindran dret a votar en el procés d'elecció que se celebra entre el 5 i l'11 d'abril. Un dia abans, el dimecres 4, la nau Bòstic de Barcelona acollirà un debat on s'espera, aquest cop sí, que hi participin tots els candidats.